Gambina és algo que cop ets a dins és molt difícil de sortir-hi. Aquesta és una història de pols oposat, del nord i del sud, d'amor i de mort, de somnis i realitats. Aquesta és una història en blanc i negre. És la història d'Alfa i Beatriz. Que l'urudo que tala Uma buinja Copiro Que l'urudo que tala Una història de la meva vida. Que jo he fet aquest llibre perquè la gent del poble me'l va demanar. I més el que va passar a l'Àfrica, quan vaig arribar aquí al poble, fins que vaig editar el llibre, sempre trobava gent i me deia Núria, has d'escriure el llibre, has d'escriure el llibre. I els altres, la gent que no me coneix, hi trobaran el que no esperen. Que l'urudo que tala Altra vegada et tornaré a dir que mil gràcies al poble de Roses per estar fent el que estan fent, perquè varen començar tota aquesta moguda que portem d'ajudar a donar en aquest poble de la Guinea. Van començar l'any 87, em sembla que era, sí, 87 van començar, i fins avui no hem parat, i sempre amb la col·laboració de la gent del poble. Al principi en containers de coses que enviàvem, i després ho van haver de deixar perquè el transport era molt cars i no podien ser. Quan van deixar els transports han fet lo dels esmorzars i la gent col·labora cada any. Amb el que sigui, tothom col·labora i això és una gran satisfacció per mi i no acabaré mai de donar les gràcies a la gent del poble. Però jo sempre dic, és la gent del poble que els haurien de donar una medalla després de tant d'anys de col·laborar amb una gent que no coneixen. Perquè, esclar, jo sí que he viscut en aquell país i conec aquella gent, però la gent del poble no. Estan en la meva confiança i això per mi és molt.